La cavalcada de Sant Isidre ha fet reviure un any més el passat agrícola de la ciutat. Uns 90 cavalls i més de 50 carruatges i tartranes portats per genets d'arreu de Catalunya han omplert els carrers del Prat amb aquest tradicional cercavila dels Tres Tombs en honor al patró dels pagesos i organitzat per l'Associació Amics del Cavall. La novetat principal ha estat el canvi de recorregut, però també el registre i el control veterinari dels cavalls. Les novetats eren primer el recorregut i després que aquest any doncs, hem fet una miqueta de registre, s'han manat els passaports, s'ha fet control veterinari dels cavalls i això em tira una mica enrere perquè la gent no està acostumada i em feia por que la gent que ve de forma voluntària, a part dels que lloguem i contractem, doncs no vinguessin, no? I en canvi ha sigut uns Tres Tombs d'èxit, perquè a més el recorregut també podia afavorir que no hi hagués tanta gent al carrer i la veritat és que inclús als llocs on jo no me n'esperava n'hi ha hagut, tot el camí ha hagut, tot el recorregut hem estat acompanyats per la gent i això és important, no? Perquè això et dona la satisfacció, no? I comproves que a la gent li agrada i que estàs fent una festa pel poble i que l'estàs fent pel poble, no? Guiats per la banda de l'Associació Musical del Prat, la comitiva ha rebut, com és tradició, la benedicció davant l'església de Sant Pere i Sant Pau. Tot seguit ha baixat pel carrer Penedès, tombant pel carrer Jaume Casanovas fins al cèntric, enllaçant amb el carrer Lleida i fins la carretera Marina. L'entrega de recordatoris per part de les autoritats s'ha realitzat a l'alçada d'Avinguda Verge de Montserrat amb el carrer Sarajevo. Una valoració positiva perquè, com bé sabeu, hem tingut que canviar el recorregut. Segurament l'any que ve serà el mateix perquè les obres de l'Avinguda Montserrat no està previst que acabin per l'any que ve. Valora la gent i ensenya aquesta festa, una mica el fet de com de dur era abans, no? Ser pagès. A més, jo crec que es veu quan estàs aquí el treball en grup. Els pagesos, si algú tenien, és que necessitaven gent, que sempre s'havia de fer les coses en comú. La matança del porc, la recollida, la plantació, tot era una societat molt més comunitària, per dir-ho d'alguna manera, i que està molt bé, i que encara continua sent part de la realitat de la nostra vila. La veritat és que la gent d'aquest món, dels Tres Tombs, hi tenim molta afició. I no ens importa llevar-nos d'hora, fer molta feina. Nosaltres portem molts dies, moltes setmanes organitzant aquesta festa, però ells per vindre avui aquí van estar tot ahir preparant doncs, guarniments, carros, cavalls. S'ha de reconèixer l'esforç, és una tradició, em sembla que molt important per al poble, no l'hem de deixar perdre i hem de lluitar per ella. L'esforç i la dedicació dels amants dels cavalls han tornat a omplir de vida i tradició als carrers de la ciutat amb aquesta última jornada dels Tres Tombs.